Són les 12 de la nit i el local de Convergència i Unió es preparen per enganxar el primer cartell de campanya del seu partit. Abans de sortir al carrer per penjar l'eslògan, militants i simpatitzants de la Federació Nacionalista van fer les seves primeres impressions a les eleccions del 28 de novembre. Feta la predicció, era hora de posar-se jaquetes per afrontar el fred de la nit i posar la cara d'Artur Mas al passatge Picasso. El cartell i la campanya de Convergència i Unió d'enguany porta per títol Una Catalunya millor, una frase que pretén mostrar l'esperança de recuperar una millor política pel país.